Els boscos de Menorca han patit un increment molt gran de massa forestal durant els darrers anys, fet que ha causat que cada vegada sigui més necessari disposar de més personal que gestioni correctament les zones forestals, uns espais que tradicionalment estaven a càrrec dels pagesos. Hay veces que las restauraciones vienen por un elemento natural, como un cat de fibló, pero muchas otras veces es por elementos en el que hay un factor entrópico, o sea, los seres humanos somos los que creamos esas alteraciones negativas y el mensaje principal es que tenemos que intentar que eso no suceda y todo pasa por hacer una gestión forestal de todos los elementos que pueden afectar al medio. Un exemple molt clar de gestió forestal activa i de conservació és la finca pública de Sarangies, Mercadal. Té unes 30 hectàrees amb diversitat de flora i fauna i des de l'any 2012 es troba obert al públic. S'han establert 3 itineraris amb l'objectiu que es pugui recórrer sense suposar cap perill per la conservació de l'espai. Controlar que la gent no se surti dels itineraris, que no cridin, que respectin un poc l'entorn i que no duguin cans, que en aquesta zona està prohibida, i si és necessari, si incompleixen les normes de l'espai, evidentment aixecar actes de denúncia. Els ecosistemes forestals generen beneficis importants tant a les persones com al planeta en enfortir els mitjans de vida, subministrar aire i aigua nets, conservar la biodiversitat i respondre al canvi climàtic.